se te recordaba era el presidente. Digo, quan tenies que replegar turment, sí. Tots els anys a la meva tirava que sabe igual tancar els sacarers. Tenía el polero, y el polero. Entonces els reixos eren els músics de la banda. Lo que m'agradaria, Torres Trini, és que ara que estem així tan a gustes dos, que me contares algo de ton pare, que recordes del taller, de com era ell com a fuster, alguna xerrada, com duia ell el taller de fusteria? Ell el taller de fusteria el duia molt bé. Ja saps tu que ell sempre tenia allí una companyia molt bona, que era ton tio Manuel, i sempre estava allí xerrant de companyia d'ell, i ell pues, allí estava feliç treballant. I en acabant, pues sí, ell en l'església també ha fet moltes coses, que no sé si ho sabreu. Sí que ho sé. Que Això recorda una anècdota quan va fer el catafalco per la resurrecció, estant don Joaquín Tomàs Pérez, que pujava el ressuscitat en unes polers, que allò era uns invents que feia ell que pareixia Leonardo da Vinci. Això va ser en el monument que se feia en els primers anys del descendiment, que pujava fins dalt del camarín, que era altíssim. Això se va fer antes. Sí, això era abans. I després, el que jo te conté, estava jo ja, sí, encara era seminarista, sí. I me recordo jo, bueno, que ell se posava a pensar coses i a idear, i bueno, era un enamorat del seu treball, de la fusteria. En la iglesia, que dius tu, les dues portes de les dues habitacions veues, quan van fer la reforma, eren de Movila, que les havia fet ell, i a la iglesia no n'hi havia, al costat eren molt velles, punyoses. I el tio les arreglarà per allí i les acoplà, li va fer la forma, però és que després li va la car, perquè tenia que anar en blanc. I la fornícula va estar la relíquia de Sant Torquat. Ell ha fet molt en la parròquia, molts treballs. Ell tenia, jo el recordo molt com a treball a gust, i com tu dius, un lloc on anaves, jo per exemple és que ho he disfrutat molt, no? De sentar-me allí, simplement a veure-lo treballar en la llapicereta i l'orella, i quan tenia alguna cosa, se baixava les ulleres que mirava per damunt, contava totes les seues històries. I també